José María Rodríguez ha dimitit avui capvespre del càrrec de delegat del govern a les Balears. Rodríguez ha pres aquesta decisió després de les filtracions sobre la seva presumpta implicació en el cas Gürtel, malgrat que encara no ha estat imputat. Rodríguez ha dit que dimiteix per no perjudicar el govern central i es mostra convençut que podrà demostrar la seva innocència. Han passat només 7 mesos des del seu nomenament i aquest acte d'avui de matí ha estat el seu darrer com a delegat del govern. José María Rodríguez deixa el seu càrrec pressionat per les filtracions sobre la seva possible imputació en el cas Gürtel. Rodríguez assegura que dimiteix per no perjudicar el govern i es mostra convençut que podrà demostrar la seva innocència. Es una decisión la que estoy anunciando en estos momentos, meditada. Pienso que incluso injusta. Pero creo que a pesar de injusta, me va a permitir una mayor libertad a la hora de defender lo que yo no cuestiono, que es mi inocencia. Assegura que ha estat una decisió meditada i nega haver rebut cap tipus de pressió. No ha hablado con ningún miembro del Gobierno de Madrid y, lógicamente, nadie me ha dado esta instrucción desde el Gobierno y, lógicamente, yo lo que tomo es libertad. Sobre la investigació oberta, el fins ara delegat ha criticat les filtracions en premsa. Yo lo único que he hecho ha sido denunciar a la Guardia Civil que informaciones realizadas por el grupo de Guardia Civil en este sumario secreto yo tenía conocimiento fuera del despacho del delegado de gobierno. Rodríguez conservarà de moment els seus càrrecs de president del PP de Palma i de vicepresident del partit regional. Visiblement emocionat, Rodríguez ha reivindicat la seva trajectòria i s'ha mostrat convençut que en el futur continuarà treballant en política. Tengo vocación de servicio siempre. Nací con vocación de servicio. Nunca he tenido vocación de hacer negocios. Siempre he estado trabajando para los demás. Inclusive desde ONGs. Desde que tenía 18 años. José María Rodríguez va obtenir el seu primer càrrec polític rellevant l'any 91 a l'Ajuntament de Palma de la mà del batlle Joan Fageda. El 2003 fou conseller d'Interior del govern de Jaume Matas. Més recentment ha estat senador autonòmic i delegat del govern a les Balears. Ara, el secretari general de la delegació assumirà de moment les seves funcions a l'espera que el govern central nomeni un nou delegat a les Balears.